Llegiré un conte breu que es titula El jardí de l'Edèn. Intentaré llegir-lo a poc a poc perquè me'n parlo de seguida. Recordo molt bé la Rosa, una nena escarransida que va enamorar-me amb les seves dues trenes, un tramat daurat que naixia d'una clència perfecta que li dividia el crani en dues meitats idèntiques. L'alenada de colònia que les trenes aixecaven al seu pas aconseguia anul·lar efímerament la fatidesa d'aquella aura de pergolat. A secundària, la Margarida em va fer perdre el seny. Per corregir la desviació capriciosa dels nous incisius, duia un aparell odontològic encaixat a les dents que es treia per deixar-se petonejar. Encara la sento, acaronant-me el clatell amb la mà mentre l'altre sostenia els filferros humits i recordo l'esprou metàl·lica del seu alè que jo sempre atribuïa a aquelles fascinants escultures d'arabescos retorçats que li omplien la boca. La Violeta la vaig conèixer a l'institut. Sempre mastegava xiclet i fumava amb l'estudiat aire de suficiència i menyspreu que havia après dels adults. Quan anàvem a la discoteca, se m'arrapava amb el seu cos elàstic i jo ensumava aromes de tabac i suor barrejades. Amb aquests precedents, a vegades em pregunto si no va ser el nom el primer que em va treure'm de l'Hortènsia. Quan vam presentar-nos a la boda d'un amic comú de la facultat, jo ja pressentia que acabaríem intimant. Desprenia l'essència càlida i casolana de les passions duradores. Mesos més tard, declarant-nos amor etern, ens casàvem. No havia de ser una flor més al meu jardí, l'Hortènsia, però, inevitablement, 3 anys després del nostre enllaç, vaig coincidir amb la Azucena, una estudiant colombiana. Era d'una dolçor afruitada, cítrica, amb un punt subtil de canyella i vainilla que vaig trobar irresistible. Vaig resoldre deixar-ho tot per ella. Teníem perspectives d'una meravellosa vida en comú, però un matí, mentre fullejava el diari a la sala d'espera del despatx de l'advocat que tramitava el divorci, va sobtar-me la fragància poderosa d'un nou vingut. Així va ser com vaig conèixer el Narcís.